32 projectes que presenten WIMS, una declaració de principis, que busquen fer de Catarroja una ciutat, en primer lloc, més sostenible, en tots els sentits, que recupera espai per a les persones i millorar el manteniment de les instal·lacions municipals. I algo que jo crec que no hem fet tant com s'hauria d'haver fet fins ara, no? Com és planificar la Catarroja del futur. S'inclouen molts plans a executar en els pròxims anys, s'inclou una modificació del pla general que estem esperant des de fa molt de temps i que en principi ens hauria de perfilar o de dissenyar la Catarroja dels pròxims almenys 20 anys, i ho fem intentant arribar a tots els barris.